Oh, no! Sembla que la Margot està molt disgustada per alguna cosa. Necessitem reforços urgentment. Ei, Wednesday, no és hora de ballar. Hem de salvar la Margot. Som-hi! No hi ha ni un segon a perdre. Uau, sembla que la germana també és aquí. La germana sap millor que ningú què necessita la Margot. De pressa! I aquí tenim la iaia, algú que sap exactament com complaure la seva neta. Oh, sí! Tots els herois són aquí. Què ha passat? Té gana la Margot? No importa. Comença el nostre nou repte. Sembla que la iaia i la germana s'ho estan passant molt bé. Bé, prou distraccions. És hora de descobrir què cuinarem. Una hamburguesa? Uau! Bé, esteu tots a punt per un nou repte? Som-hi! Així que la iaia comença amb els pans d'hamburguesa. Sí, els pans torrats són molt millors. Ara necessitem carn picada. La iaia agafa mandonguilles de carn picada. Les posa a la paella, les xafa amb una espàtula així. La carn ja està a punt. Ara una llesca de formatge deliciós i clar que seria d'una hamburguesa sense tomàquet. Hi ha ceba i un pa a sobre. Uau, la iaia ha acabat la feina molt ràpid. Molt bé, iaia. Ara és el torn de la germana. Sembla que els pans normals no serviran. Què? Un dònut? Quina delícia! La germana talla el dònut en dues meitats. Ara els xocolates. Que dolç que és! Però la germana té una altra cosa. És gel àcid. És deliciós, però molt àcid. Ara afegim-hi núvols. Una mica de melmelada i xarop de nabius. Per què no? Ara tapem la nostra hamburguesa miracle. Quina bellesa! Sembla que la iaia ha valorat la feina de la seva neta, però la Wednesday no se la sorprèn tan fàcilment. Així que comencem, com sempre, amb els pans. Per descomptat, els negres, fregint la carn així. Què fa la Wednesday amb un tros de formatge? Uau! Quin aspecte tan xulo té aquest formatge ara! Un tros de cogombre. Uau, aquesta hamburguesa sembla tenir boca amb llengua, però hi falta alguna cosa. Menys mal que al costat de la Wednesday sempre hi ha una mà que l'ajudarà amb qualsevol problema. Ulls de gominola. Sembla que és el que necessita la Wednesday. Ei, amb compte, iaia! La mà és totalment inofensiva. Ara afegim els ulls a l'hamburguesa. Uau! Mireu aquest monstre! Fa molta por, però és molt apetitós. Però quina hamburguesa serà la més deliciosa? Ara ho sabrem. Margot, el teu torn. Oh, quina gana que tinc! Aquesta hamburguesa té un aspecte estrany. Tastem-la? Deliciosa. M'agrada. I ara què ens toca? Fem la primera mossegada. Ex, això és ceba? Quin fàstic! Aquesta hamburguesa no és el que necessites. A veure, què tenim aquí? Són els meus dolços preferits. Menjar gominoles amb un dònut és del meu gust. Bé, és hora de triar el guanyador. I és aquesta hamburguesa. Sí, aquesta és la nostra guanyadora. Uau, felicitats a la Wednesday! Sóc jo o està somrient? La Wednesday somriu. Uau! Ui, sembla que algú s'ha fet el ronser. Sembla que la germana i la mà s'han entès bé. Oh, és hora que la mà se'n torni a casa. I és hora que els nostres herois cuinin un nou plat. Xocolata desfeta. A qui no li agrada aquesta beguda tan deliciosa? Espero que tothom estigui a punt. Som-hi! La iaia es torna a posar a cuinar. Aboca llet en un cassó. Ara el cacau en pols. No us oblideu de remenar. Oh sí, una rajola de xocolata farà que el gust sigui encara més intens. Que dolç que és. La iaia aboca la xocolata desfeta a la seva tassa de signatura. Molt bé, iaia. Ara és el torn de la germana. Ei, amb compte! No et pots menjar tota la xocolata així. Sí, la iaia té raó. S'ha d'afegir bastant de sucre, així. Oh, què està tramant? Sí, mireu quina llaminera. La iaia no aprova aquesta quantitat de sucre. D'acord, és hora d'afegir la llet. Amb compte. Ui. Sí,
Sí, és clar que la germana ha d'estar més atenta. Així pots afegir tots els ingredients. Ara una mica de colorant. Uau! Mireu quina bellesa! Aquesta crema és tan brillant. Ara una mica de fideus de colors. Això és la presentació. La germana s'hi ha esforçat al màxim. Per herència, això no és tot. El toc final és nata muntada i... uns quants núvols. Mireu quina dolçor. Sí, la germana s'hi ha esforçat al màxim. Perfecte. Bé, és el teu torn, Wednesday. Aquí cal una tassa adequada. Ma, no podem fer-ho sense la teva ajuda. Quin horror! Iaia, millor que et cuidis els nervis. La Wednesday aboca xocolata i una mica de nata muntada. Xarop de nabius. Ah, genial. I unes quantes gominoles Haribo. Oh, sí, mireu aquesta presentació única. La xocolata desfeta ja està a punt. Per què? Oh, és una bogeria! Això és deliciós! M'agrada! Oh, i seguim! Això és xocolata desfeta de la iaia. Genial! Què és això? Té un aspecte estrany, però tastem-ho. No està malament. I el guanyador és... Sí, germana, aquesta ronda és per tu. Bé, sembla que els nostres herois estan a punt per un nou repte. Què els espera aquesta vegada? Uau, són patates fregides! Hi ha moltes maneres de cuinar i servir aquest plat. Ara descobrirem quina triaran els nostres herois. Per descomptat, primer s'han de pelar les patates. Què està passant? Uau, la germana ha triat una manera molt estranya de pelar patates. La iaia no està contenta, però com es pot enfadar amb la seva neta estimada? Ara has d'agafar les patates. Això és... La germana talla les patates amb un ganivet especial. Mireu quina bellesa. És hora de donar-hi una mica de color. Uau, és tan brillant! Afegeix oli. I ja podem posar les nostres patates brillants a la paella. Genial! Amb l'oli calent sempre s'ha d'anar amb molt de compte. Ei, amb compte! Col·loquem de manera bonica les nostres patates de colors en un plat. A la germana li han quedat unes patates fregides molt vistoses. La iaia prefereix una versió més clàssica del plat. I de vegades la versió clàssica és la millor, oi? Oh sí, patates fregides i ketchup. Aquest gust és familiar per tothom des de la infància. Què hi pot haver millor? Molt bé, iaia. Bé, amb què ens sorprendrà aquesta vegada la Wednesday? Les patates de la Wednesday ja estan cuites. Sembla una presentació normal. Però un moment, què és això? Oh no, sembla que la Wednesday s'ha equivocat de costat. Iaia, millor que et tapis els ulls. Això no és apte per cardíacs. On estàvem? Ah, sí, patates fregides. La Wednesday pinta les patates de negre. Uau, que bonic que és. Sembla que la germana també ha valorat el plat de la Wednesday. Mireu la seva reacció. Bé, a veure què en pensa la Margot. Bé, què tenim aquí? Caram, aquesta patata està una mica cremada? No, no té mal gust. I amb ketchup? Està súper! Oh, crec que no em tallaré i m'ho menjaré tot fins a l'últim tros. Boníssim! El següent. No està malament. A veure... Però així tindrà encara millor gust. Bé, adeu, patates. Me us menjaré. Crec que m'he passat una mica. Però encara queda un tercer plat. Quin plat més bonic. Sí, és molt saborós. Ja ho noto. Molt bo. Fins a l'últim tros. Wow!
Ui. Oh. No us preocupeu, estic bé. Bé, nois, esteu preparats per al següent repte? Doncs a veure... Pancakes! Oh, que deliciosos que són! Espero que les nostres heroïnes sàpiguen cuinar aquest plat tan meravellós. Hi ha tantes maneres. Bé, som-hi! La iaia, com sempre, és la primera a posar-se a cuinar. Aboqueu amb cura la massa de pancake a la paella. Genial! Veieu la crosta? Ja li podeu donar la volta. I aquest pancake és perfecte. Això és el que vol dir tenir molts anys d'experiència. Wednesday, què et passa? Oh, sembla que no pots fer-ho sense l'ajuda d'una mà. Colorant negre? I tant! Qui ho dubtaria? És la Wednesday. Mireu quin color. Ei, sembla que s'ha deixat portar una mica. D'acord. Tornem als nostres pancakes. Uau, de fet, és bonic. Sí, el menjar negre sempre té un aspecte molt elegant. I quin és el vostre color preferit? Deixeu les vostres opcions als comentaris i potser al proper vídeo farem aquest. Mentrestant, la germana sembla que té una idea interessant al cap. Uau, això ja no és un pancake, sinó tota una obra d'art. Oh, sembla que aquest color no vol sortir de cap manera. What's the matter with you? Ai, ha anat directe a l'ull. Espero que la nostra germana estigui bé. Sí, tot està bé. En aquest cas, el més important és no rendir-se malgrat totes les dificultats, oi? Ho estem aconseguint. Uau, és un unicorn! Mireu quina bellesa! Sí, en aquests moments la iaia està molt orgullosa de la seva neta. I què passa amb la iaia? Sembla que ens espera una bona recepta de tota la vida. Pancakes amb mantega i xarop d'arç. Amb això, de seguida se't fa la boca aigua. Crec que els pancakes de la Wednesday també són grans. Sí, tenen un aspecte inusual. La Wednesday hi afegeix el seu xarop de baies preferit. I... Uau! Això són aranyes? Tranquil·la, iaia. Aquestes aranyes són de xocolata. Bé, Margot, és hora de tastar els plats de les nostres participants. Què és això? Fa por. Tastem el pancake. No està malament. Què és el següent? Uau! Que bo! I el gust és súper. Quina preciositat és aquesta! Un unicorn! Que dolç que és i que bo! D'acord, crec que ja he decidit la guanyadora. Aquí la tenim. Felicitats, germana. Et mereixes la victòria.